Bé, això és una tradició molt espanyola, vull dir, quan hi ha un accident de tren sempre és culpa del conductor, no de la infraestructura i coses d'aquestes. Avui la consellera de Territori ha dit que la Generalitat no té cap responsabilitat perquè és cert que en el plec de condicions d'aquestes obres s'hi deia que en cas que hi hagués activat el pla alfa doncs no s'havien de fer, però han dit literalment que els hi van enviar un SMS a l'empresa recordant-los que no havien de fer aquesta obra. Veurem. Aquí, com sempre, hi ha una qüestió de responsabilitats polítiques, com sempre, un dels grans objectius d'aquest govern és salvar la consellera Paneque, sempre que passen coses amb les infraestructures, perquè ha de ser la candidata de l'Ajuntament de Girona a les pròximes eleccions, i per tant, aquests dies l'han tingut una mica apretada. Sí que ha sortit en el cas de l'enfonsament del Putxet, que suposo que és més important que no pas les 2.500 hectàrees que s'han cremat a les Gavarres. Deixa'm dir-te que a Catalunya tenim un molt bon, de moment, encara aguanta, tenim un molt bon sistema d'extinció d'incendis forestals, tenim un gran cos de bombers, tenim un gran cos d'agents forestals, tenim les ADF. Tot comença amb el gran trauma dels focs del 94, que us en recordareu, que es crema a la Catalunya central, el gran incendi del Bages, i llavors el del 98. El 94 es van cremar 45.000 hectàrees, només. I és un moment també d'impuls a les qüestions ambientals, és quan hi ha una conselleria, un departament de medi ambient que funciona molt bé, la Generalitat, que en aquells moments hi havia el conseller Vilalta, que era enginyer, i va muntar des de les depuradores fins al pla d'espais d'interès natural. Però, com passa sempre, poder el govern es va adonar que feien massa bona feina i llavors ja es va barrejar en política i va començar a tenir uns consellers allà de poc perfil. Bueno, un era el conseller Espadaler, que encara ara torna a ser conseller, i fins que, quan va arribar Artur Mas a la presidència, va eliminar aquest departament, que mai no s'ha recuperat, tot i que poder hi ha altres departaments molt menys útils ara mateix a la Generalitat. Encara es fa una molt bona feina de base, crec que s'aprofita el coneixement del territori, hi ha molta gent que en sap, però, com sempre, és un gran problema, primer, d'inversions i, segon, d'interès polític. És a dir, està molt bé anar-se a fer la foto, anar a fer les declaracions amb tot de gent al darrere, quan hi ha una inundació, quan hi ha un incendi, quan hi ha qualsevol desgràcia, i a partir d'aquell moment ja ens n'oblidem perquè, bé, doncs, pel que sigui, consideren que o no té cap rèdit electoral o no interessa o va contra els interessos. Has mencionat al principi de tot el Festival Cap Roig. Què ha de fer el president Illa? Anar contra la Caixa? No, esclar que no. Sí que és cert que es va cancel·lar la cantada de Vaneres de Calella a Palafrugell, però no és de la Caixa, o sigui que això organitza l'Ajuntament de Calella, l'Ajuntament de Palafrugell. Per tant, era molt més fàcil.